I el Consell Nacional de Solidaritat Catalana per la Independència, reunit avui a Barcelona, ha ratificat per unanimitat la proposta de recomanar als electors que el 20 de novembre votin per l'opció que creguin que més afavoreix el procés cap a la independència de Catalunya. La formació política, que no es presenta a les pròximes eleccions generals, dona així llibertat als seus militants i simpatitzants perquè es decantin per qualsevol possibilitat i votin un altre partit. A més, el Consell ha fixat la defensa del català i la lluita contra la corrupció entre els seus objectius més immediats.